La veritat és que començo a pensar que serà en veritat que els hi van molt malament les enquestes. Escolti, miri, aquí vostè parla de golpe digital, de golpes... Aquí els únics golpes que coneix la ciutadania de Catalunya són els cops de porra que va fer la policia espanyola l'1 d'octubre, ara fa 2 anys. Per cert, uns golpes, uns cops que vostès encara no han condemnat, com els hi va demanar el meu portaveu o el meu president de grup l'altre dia en la sessió del dilluns. Tenen una nova oportunitat per fer-ho. Miri, a vostès, jo crec que en el fons no... O tenen molt poc coneixement del que és el CSICAT, o tenen molt poc coneixement. El CSICAT és un centre de seguretat informàtica, es dedica a assegurar, a protegir els sistemes d'informació d'aquest país. Això és el que fa el CSICAT. Però jo crec que no tenen gaire interès precisament en saber què fa exactament el CSICAT, perquè vostès el que volen precisament és tancar-lo. Com volen també que d'altres institucions del país no serveixin o siguin vulnerables de tal manera que posin o desprestigin, en aquest cas, el que és aquest país. Aquest és el seu únic interès i, per tant, actuen molt irresponsablement com a partit a Catalunya si realment el que volen és precisament fer d'aquest país un país d'avantguarda, un país que innovi, un país que estigui en la nova era digital. Miri, el CSICAT actua perquè a l'any, segons les darreres memòries que en tenim constància de l'any 2018, es produeixen a Catalunya al voltant d'uns 200 milions de ciberatacs. D'aquests 200 milions, 11.000 acaben produint algun tipus d'incident a les xarxes d'informació de la Generalitat de Catalunya. I d'aquests, uns 100 acaben produint un incident d'una certa gravetat que necessita una actuació per part de tècnics i de persones qualificades i d'informàtics per resoldre. Tot això es fa precisament perquè en aquesta nova era digital la seguretat informàtica esdevé fonamental. I tot el que ha dit vostè d'acusacions que ha fet fins ara són absolutament fake news i absolutament estan infundades.